Els boscos són el pulmó de la terra. Fabrica l'oxigen necessari per la vida i són la llar de nombroses espècies. La seva desaparició comportaria una gran tragèdia ecològica. I sota el mar, els peixos no viuen en un vast desert de sorra oceànic. Necessiten aliment i refugi i algú que vetlli per la transparència i la qualitat de les seves aigües. Ens submergim per a conèixer el secret biològic del Mediterrani, les grans praderies de Posidònia. A diferència dels boscos terrestres, la Posidònia és un gran desconegut. Ara que es troba amenaçada, comencem a valorar la seva gran importància per a la vida. Las praderas vienen a ser un poco como un oasis debajo del mar. El fondo de arena marino, no desprovisto de vida, pero relativamente pobre, cuando tiene una pradera, florece, podríamos decir. Les sinuoses branques d'aquesta selva coberta d'aigua acullen un gran nombre d'espècies. Un ecosistema fràgil i únic que tan sols es troba al Mediterrani i que és el secret de la seva biodiversitat. És la zona més rica del mar. Gràcies a la Posidònia hi ha visibilitats de fins a 70 metres i la llum fa que esclati la vida. Pensa que les praderies de Posidònia són zones on no només es refugien, sinó que s'alimenten i es reprodueixen moltes espècies, vora 700 espècies, de les quals moltes d'elles són espècies de peixos que mengem nosaltres dia a dia, no? Dents de dorades, de llobarros, els dèntols i inclús les sípies, o sigui, tota una sèrie de recursos que ens interessen mantenir. Les praderies són el gran viver de les nostres aigües, una garantia de pesca per als qui viuen del mar. Ara, però, el desert avança. L'excessiva presència humana ha arraconat aquesta espècie a les zones més deshabitades. La distribución de la Posidonia en la costa catalana es un poco heterogénea. Tenemos praderas muy bien conservadas en todo lo que es la Costa Brava. Y luego hacia el sur tenemos unas praderas que están más lejos de la costa, más extensas. Y en medio tenemos una zona que es la más problemática. Es la zona sobre todo de Barcelona y secundariamente de Tarragona. Diríamos que las praderas que hay hoy en día vienen a representar tal vez el 70% más o menos de las que deberían haber o de las que hubieron probablemente algún día. Ens submergim per a comprovar la gravetat de les paraules del Javier. Només començar la immersió, ja ens trobem davant d'una paret sorrenca coberta de Posidònia. Aquest gran tapís verd ens envolta amb un moviment gairebé hipnòtic fins que arribem al fons, sorpresos per la transparència de l'aigua. Enmig de la praderia trobem un tub de grans dimensions. Pot ser que una construcció humana s'hagi integrat completament a l'ecosistema? El mar ha anat colonitzant la seva superfície, però les aparences enganyen. Al final del tub ens mostra un panorama desolador. Una sortida d'aigües residuals amb peixos nedant en la brossa i la contaminació enterbolint l'aigua. La pèrdua de llum és nefasta per a aquests éssers, dificultant la seva fotosíntesi. En aquest indret, la sorra guanya terreny a la riquesa dels boscos submergits. La foscor provocada pel núvol de sediments farà difícil que cada metre quadrat de Posidònia alliberi fins a 14 litres d'oxigen per dia. El pulmó del Mediterrani necessita les aigües netes i molta llum per bombejar l'element essencial de la vida al mar. A la salut del nostre planeta també juga un paper fonamental absorbint 25 milions de tones de diòxid de carboni de l'atmosfera. Les praderies del Mediterrani lluiten contra el canvi climàtic que l'home ha provocat. L'aigua tèrbola és un cop mortal per a aquests éssers tan delicats. És una planta o és un ecosistema, mejor dicho, muy frágil. De manera que cualquier pequeña desviación en su entorno respecto a unas condiciones, dijéramos, basales, causa deterioro y, llevado al extremo, causa la muerte y la desaparición del ecosistema. ¿Podrán aquests éssers sobreviure a tanta pressió humana? En moltes zones dels nostres litorals se'ns mostren amb les tiges esgrogueïdes, sense força, tot i que podrien arribar a fer 2 metres de llargada. La visibilitat va desapareixent a mesura que les praderies van quedant cobertes de sediments. Les plantes s'ofeguen literalment al no poder realitzar la fotosíntesi. La vida desapareix. Cada any, la superfície de Posidònia a la Mediterrània disminueix un 5% i les clapes de sorra són cada cop més freqüents.
Les restes del fondeig d'embarcacions abandonades i la brossa provoquen l'aïllament de les comunitats d'aquesta planta. En moltes cales, l'excessiva presència de vaixells causa desperfectes físics irreparables. Les àncores i les cadenes arrenquen els feixos de Posidònia i provoquen la seva fragmentació. Arts de pesca, blocs de ciment, el mar és un gran abocador. A l'estiu les platges s'omplen de gent que fondeja sense una boia controlada, etc., i això també fa que pugui regressionar. I després la construcció d'infraestructures, com poden ser ports, espigons, etc., que fan que canvi la dinàmica del litoral i, per tant, les dinàmiques de sediments, i que això acaba afectant també a la praderia. Els espigons trenquen la inèrcia natural del mar. La sorra que es crea amb la matèria orgànica provinent de la Posidònia acaba amenaçant les mateixes praderies. De las que han sobrevivido, podríamos decir que aproximadamente, grandes números, un tercio está en muy buen estado, un tercio en un estado aceptable y un tercio degradado. Les praderies de Posidònia al Mediterrani es troben al límit. Sembla que al mar es pugui empassar els nostres residus i fer-los desaparèixer. Però el cert és que el poc respecte pel fons marí fins i tot amenaça les platges tal i com les coneixem. Sense la xarxa d'arrels que crea la Posidònia, no hi ha cap element natural que fixi la sorra a les profunditats. Aquests esculls vegetals són el que impedeixen que el mar s'emporti les platges del nostre litoral. La seva destrucció és també la destrucció de la cultura de l'oci al mar. El desert es fa cada cop més gran. Cuando la pradera desaparece, pues como desapareciera un oasis. Hay menos biodiversidad, hay menos capacidad de depuración de las aguas, hay menos capacidad de producción, por ejemplo, de sedimentos, que luego son los que alimentan las playas, hay menos capacidad de amortiguación de corrientes. Es decir, todos estos, podríamos decir, ventajas o elementos de funcionalidad que aporta el ecosistema costero desaparecen. Així com és molt vulnerable als efectes adversos, la seva recuperació és molt lenta. Aleshores, pot tardar anys, per no dir molts anys, a recuperar-se. Cuando se pierde pues, una superficie, pongamos ya, de unas pocas hectáreas, el tiempo de recuperación alcanza probablemente del orden del siglo. Però, bueno, la qüestió és que almenys frenar aquesta regressió i la recuperació que vingui després, no? Però almenys frenar la regressió que estem patint ara, no? L'home amenaça el futur d'aquests magnífics boscos marins. Abans de començar la immersió, ens preguntem què passarà quan no quedi Posidònia. Es perdrà la transparència i la vida del Mediterrani, i ja ningú aturarà la sorra quan arribi un temporal. Naveguem entre la dansa dels vels que balla les tiges d'aquesta planta. Un moviment que hipnotitza la nostra mirada i d'una bellesa misteriosa. Potser per això, aquests grans desconeguts són cada cop més apreciats pels qui coneixen el fons del mar. El magnetisme d'aquestes jungles submarines ha atret a nombrosos científics. Des de fa pocs anys se'n fan estudis regulars a Catalunya, amb una xarxa de vigilància que està alerta de qualsevol canvi en les comunitats d'aquesta planta. Els investigadors diagnostiquen el seu estat de salut per frenar-ne la destrucció. Analitzen pacientment dades de tot el nostre litoral per detectar-ne les zones més malmeses. En diferents grups d'immersió, recorren els boscos submarins i marquen l'herbassar amb fites. Cada poc temps, tornaran a submergir-se entre aquestes tiges ondulants per aconseguir que sobrevisquin. Un dels pioners d'aquesta iniciativa és en Javier, que ha dedicat la vida a l'estudi i protecció dels grans boscos del nostre mar. L'esforç val la pena per a salvar la vida al Mediterrani. El futuro, bueno, dijéramos que lo veo mejor que lo veía hace 20 años, que era una cosa que nadie conocía, que nadie apreciaba, que nadie valoraba. En este sentido se ha avanzado, y se ha avanzado en los dos aspectos estos, de tanto socialmente está mucho más conocida, probablemente hace 20 años nunca se hubiera hecho un programa de televisión sobre la Posidonia,
y también que está siendo incorporada en algunos textos legales, en algunas normativas, y está empezando a gestionarse. Si esto va a dar resultado o no, probablemente empezaremos a verlo en los próximos años, pero hay un punto de optimismo a la vez que un punto de preocupación. Som a temps d'aturar la desaparició dels nostres boscos submarins? El seu paper és fonamental perquè puguem conservar un oasi verd i poblat d'espècies. La destrucció d'aquestes ballarines del Mediterrani és el primer pas per a convertir el fons del mar en un desert buit de vida.